Goya és l'altre gran protagonista de les exposicions d'aniversari del Caixa Fòrum. I com que aquest programa no coneix fronteres, i és així com entenem la cultura, anem de la pintura clàssica a l'humor. Feu-vos un forat a l'agenda del mes d'abril pel festival còmic.cat de Figueres, que celebra la 5a edició. Déu-n'hi-do l'activitat cultural de Figueres, d'allí al mar, ja tenen l'acústica al setembre. Aquest any ha començat un nou festival de circ i ara torna aquesta cita amb l'humor amb convidats com Faimino i Cansado, que són uns clàssics imperdibles. També hi actuen companyies de fora, com els russos Litsedeyi, que en rus vol dir els que fan ganyotes. És una trup que va fundar l'Eslava, que és un pallasso que és referència mundial del gènere. Amb humor us desitgem una bona Setmana Santa. Dilluns que ve, dilluns de Pasqua, fem festa, però tornarem puntuals amb la nostra cita amb la cultura aquí al 33, el dilluns 16 d'abril. Que vagi molt bé, adéu-siau.